Hereu de la Fira de Bellcaire, el Mercat Dominical de Sant Antoni s'ha muntat i desmuntat a primera hora del matí cada 7 dies als voltants d'aquest mercat de Barcelona, amb parades de llibres d'ocasió però també altres articles culturals i de col·leccionisme, molts fets en paper però també música, pel·lícules o videojocs. Aquest mercat és molt significatiu, molt entranyable. És un mercat d'incògnita, que vols comprar un llibre o no vols comprar perquè vens a passejar i sempre acabes comprant. Normalment tota la gent que ve aquí és perquè s'hi dedica a col·leccionar alguna cosa, eh? Vull dir que aquí et demanen de tot. Ja ho veus, postals, segells, calendaris, cromos de picar, llibres, taps de cava, taps de cervesa, calendaris, de tot. Jo crec que aquí al mercat aquest té algo, no sé, un encant. Un encant és una cosa que nosaltres tenim clients que venen cada diumenge, eh? Tinc un matrimoni que venen a les 8 del matí i això no és aquí. I donen la volteta, s'aturen, 3 o 4 calendaris, unes postals, i com aquests en tenim diversos, eh? Maintenant tu le dis, je sens quelque chose. Je crois que ça m'arrive. Devem tindre una visita d'unes 3 a 4 mil persones, eh? Dominicalment. Ja hem vingut aquí els fills de gent que ha vingut aquí a realment a comprar cromos, que s'han iniciat amb la compra de cromos. Això és una tradició ja familiar que se sap d'anys i anys que ve la gent aquí a canviar cromos, no? Un cop que ja t'han gastat molts diners comprant els cromos, doncs no et queda més remei que venir aquí, que, bueno, per tradició se sap que aquí hi ha un intercanvi de cromos i és el que intentes aconseguir. No són per mi els cromos, però són pels meus nets. Jo ja fa 3 anys que vinc quasi bé, però moltes vegades, ui, aquí ja n'hi ha molts que em coneixen, sí, sí. I escolti'm, avui em van acompanyat ells, però moltes vegades vinc sola, eh? Pa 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 p